Polifoc i Agitó se'n fan amics. Una cosa que els preocupa tots és el valor del civisme, la falta d'educació i el respecte entre les persones. És un valor que els preocupa molt. Se'n van d'excursió a la màquina del temps per descobrir un civisme millor per a la nostra societat. Mentrestant la màquina del temps, en Bodi i en Titó fan una parada de diversos dies per anar decidint com ho faran, qui ho farà i el perquè de com fer-ho. I mentrestant el Bodi i en Titó se'n fan encara més amics.